Primer va ser un rumor, després apareixia un diari com una possibilitat i ara és oficial. La Intercomarcal d'Unió Democràtica de Catalunya ha demanat a Josep Maria Guinart que encapçali la candidatura de Convergència i Unió a l'Escala a les properes eleccions municipals. Un fet sorprenent si tenim en compte que el mes de maig passat Mari Dové era presentada com a alcaldable per la coalició. Segons explica Josep Maria Guinart, no cal dramatitzar la situació, que és una proposta que està analitzant. Bé, doncs les coses han anat a partir d'unes converses i d'una visita de gent de la direcció del partit de Barcelona i juntament amb els de Girona, varen venir a l'Escala parlant d'altres temes també, no només de la qüestió local, i em va sortir també el tema local, el tema de les eleccions properes, i em varen fer una sèrie de reflexions o de comentaris en relació al que ens havíem avançat excessivament en el procés en relació al que havia pactat amb Convergència de quan es havia de fer i que per tant aquest tema és un tema que es havia de replantejar i em van comentar a mi mateix que m'ho replantegés, que valorés totes les qüestions que es poden tenir en compte en aquest tipus de circumstàncies. Passat ja 2 anys de les eleccions anteriors i encara quasi a 2 anys de les properes, i a partir d'aquí doncs jo vam estar reflexionant conjuntament també amb gent del partit de l'Escala, doncs si ara mateix havíem de donar per tancat el que jo pogués pensar-me o no al tornar a optar d'acord amb Convergència, lògicament, per la candidatura de l'Ajuntament de l'Escala, o si no, i vàrem quedar doncs que jo obria un període prudent de reflexió, de valorar pros, contres, alternatives, etc., abans de decidir definitivament que no, cosa que ja havia en principi fet doncs fa un cert temps. Guinart explica que torna quan havia anunciat que no es tornaria a presentar perquè les condicions han canviat i per trobar la millor opció a l'alcaldia. Aquest fet es va fer justament partint de la base de que jo havia, en aquell moment, vista les circumstàncies, doncs, decidit de no repetir com a cap de llista, tant quan aquest era el punt de partida, doncs ara entenc que això es pot replantejar en el cas en què jo arribés a la conclusió de que m'agradaria tornar a provar anar de cap de llista. Si no és el cas, evidentment, i després d'un període de reflexió acabés decidint que no és així, doncs la cosa seguiria igual, entenc jo. Si no, doncs s'haurien de plantejar, intentant buscar de comú acord la millor candidatura per tenir el millor resultat. Per Convergència Democràtica l'Escala tot plegat ha estat una sorpresa i no s'entén l'actitud ni d'Unió ni de Guinart. Aquesta tarda Mari Dové ha assistit a una reunió amb el partit a Girona, una conversa que ara mateix es comenta en una reunió d'urgència de l'executiva local. Demà dimecres es farà públic quina és la posició que Convergència agafa a partir d'ara.